any a les Balears es registren 20.000 sol·licituds per una valoració de discapacitat o de dependència. Però d'aquí mig any aquesta xifra podrà baixar a la meitat perquè només hauran de fer un reconeixement per les dues coses. Un fet que valoren molt positivament algunes associacions. Algunes persones les conec que estan en aquesta situació. Per exemple, com les persones sordcegues, és important que se'ls reconegui així d'una vegada. Per exemple, per poder accedir a activitats, per poder arribar a tota la informació, és necessari. Asseguren que és una reivindicació històrica. Jo he fet personalment reclamació en nom de socis nostres que han estat més de 6 mesos per resoldre aquesta situació, que estaven pendents del certificat de discapacitat per tenir un posto de treball. Però no tots els discapacitats són dependents avui. En cas de ser-ho més en mà, també creuen que no hi ha d'haver complicacions. Jo tinc discapacitat visual, però evidentment no tinc dependència. Si me faig gran, si tinc altres malalties, més problemes, pues a lo millor sí que un dia la tinc que tramitar. Bueno, claro, més endavant, evidentment, és a dir, l'edat també no perdona i arribarà un moment que segurament que haurem de tenir ajuda de terceres persones i, clar, tot el que sigui agilitzar aquest tema, perfecte. Balears és la primera comunitat que posa en marxa aquest nou decret. Avui dia hi ha 52.000 persones valorades en discapacitat a les Illes.